L'11 de setembre, guarda't un lloc per a la història. Ara és l'hora de la Via Catalana. Units, resseguint el país amb una cadena humana per la independència. Perquè el món ha de saber que serem un nou estat d'Europa. L'11 de setembre, fem via. Apunta-t'hi a via.assemblea.cat. Via Catalana cap a la independència.